L'agatenc Samuel Mesdagui es va proclamar fa unes setmanes campió d'Europa Júnior en lluita de braços a Vilnius, Lituània. En la final del seu pes corporal, el de menys 70 quilos, va derrotar l'ucraïnès Mikita Abramenko en la modalitat de braç esquerre. L'or aconseguit en aquesta competició, suspesa l'any passat per la pandèmia, s'afegeix al títol d'Espanya Júnior en els dos braços i el sènior en l'esquerra. Ara l'atleta terrassenc vol arrodonir aquest 2021 amb un títol mundial. La ciutat romanesa de Bucarest acull el Campionat del Món els dies 26 i 27 de novembre. Samuel vol trepitjar de nou el podi, conscient però de la dificultat que suposa competir amb els millors. L'objectiu, òbviament, és guanyar. Hi ha hagut obstacles en el camí, com ha pogut ser la lesió al meu canell dret. Ara, a poc, l'he anat recuperant. Estic en molt bones condicions al braç dret, inclús alguns exercicis aixeco més pes amb el braç dret que amb l'esquerra, i doncs em trobo bé per anar i guanyar la meva categoria. L'agatenc de 19 anys segueix progressant en la seva carrera esportiva i ara ho fa com a alumne del Centre de Formació Atlètia, ubicat a les instal·lacions de l'Atlètic Terrassa. Està estudiant el primer curs d'un cicle de grau superior en condicionament físic, que li permet seguir entrenant d'una manera més professional i compaginar-ho amb el seu futur acadèmic. Vaig arribar a un punt on vaig dir què és el que m'agrada, què és el que vull fer, el que em vull dedicar, a una cosa que no em cansarà mai. I doncs vaig trobar aquest centre on es feia aquest grau superior, que és el que jo vull fer, el que jo em vull dedicar. La idea d'aquests cicles formatius és que, sobretot el grau superior, va molt orientat a que aquests nanos que tenen una inquietud en el món de l'esport, en que competeixin a nivell quasi professional, encara que no, si és un esport amateur, però amb una dedicació professional com el Samuel, però ajudar-los, no?, a la seva inquietud i al seu desenvolupament esportiu, però compaginat amb una formació acadèmica, no? I el que deia, la formació professional, el que volem és ajudar-los a que en breu, en dos anys, estiguin preparats per començar a introduir-se en el món laboral. Entrenador personal o professor de fitness són algunes de les sortides laborals pel Samuel, tot i que no defallirà en complementar-ho amb la seva gran passió. Les possibilitats que hi ha de ser professional en aquest esport realment són baixes, degut a això, però sempre es pot arribar a aconseguir el que vols, de la forma que sigui, i bueno, hi ha tornejos professionals on pots anar a viatjar del teu país a un altre, i si aconsegueixes estar en el pòdium, doncs allà hi ha una recompensa econòmica, no? I també em vull esforçar una part per això, ja que m'agrada.